tota la zona dels vestidors i tota la zona al voltant dels bombers, tota aquella zona que d'alguna manera, aquells arbres que hi havia allà al mig, que n'hem conservat alguns i hem fet els vestidors, heu vist que hem fet doncs, una zona d'aparcament que pensem que ha de ser per l'autocar de l'equip visitant, que ha de ser doncs, per cotxes de jugadors i així, i després també hem facilitat com una petita zona perquè els camions que han d'entrar dintre les empreses doncs puguin continuar treballant. Però l'urbanització d'allò està bastant acabat i ahir parlàvem amb la gent de l'Unió Esportiva Olot, probablement el mes de gener, tindrem inauguració a finals de gener, tindrem inauguració dels vestidors, que per cert, jo crec que tothom diu, són austers, perquè és el que hem de fer en aquests moments, però que queden molt i molt bé i que són molt dignes. Estem pendents de trobar el pressupost necessari per fer-ho, eh? I llavors aquí a la Federació Catalana de Futbol tenim un compromís, vàrem anar amb en Joan Agustí, vàrem anar a la Federació Catalana de Futbol i amb en Miquel Àngel Zarza, el regidor d'Urbanisme, i hem parlat diverses vegades, hi ha un compromís de la Federació Catalana de Futbol que depenia del seu pressupost, per quan licitem hem de tenir una partida important, no podem anar-ho fent a trossets petits. Quan tinguem aquesta partida, doncs llavors entre les altres administracions, l'Ajuntament, la Diputació, ho haurem de completar-ho, i això també només és una opinió personal meva, crec que hem d'enfocar el tema de la tribuna, i que l'hem d'enfocar-la i que espero que durant l'any 2015, si realment la Federació Catalana de Futbol fa honor a les seves paraules, doncs ens podrem posar en el tema de la tribuna. El tema de l'aparcament el donem per resolt, em penso que són 1.000 places d'aparcament que hi ha al voltant de l'estadi de la Unió Esportiva Olot, i nosaltres ho donem per resolt, i llavors hem passat papers tants com hem pogut, que sàpiguen que jo tinc cada setmana un informe de la policia que m'explica que van al camp de futbol i que s'ho miren i que hi ha gent que continua aparcant malament, però jo tinc de tornar a fer una crida al civisme, tothom sap on es pot aparcar i on no es pot aparcar. No ha canviat la normativa general de circulació i per tant jo el que demano és que tots els aficionats que vagin al camp respectin les zones, que potser s'ha de caminar una mica, doncs és veritat, però ens hem de començar a desacostumar allò de deixar el cotxe a la porta d'on anem, perquè això abans era possible, però ara en aquests moments a Olot doncs, no és possible. I en el camp de la Unió Esportiva Olot passa el mateix. Hi ha 1.000 places d'aparcament comptades per poder accedir a l'estadi. Llavors la gent que sigui, sisplau, responsable i que aparqui les places on s'ha d'aparcar.